explicar, està pensat per vosaltres. Jo he anat superràpid, he fet una cosa molt estàndard i el que hem de fer és sobretot adaptar-nos als nostres alumnes. Els nostres alumnes són molt diversos, tenim alumnes que són lectors empedreïts, alumnes que no agafen mai res per llegir, res, ni un res, ni un prospecte, i nosaltres el que hem d'intentar és, a partir d'aquí, i una mica adequant-nos a això, fer una mica de performance d'aquesta, no? Provocar que els nens tinguin ganes, si més no, de formar-se a la taula i mirar els llibres. Cada vegada que faig una cosa d'aquestes amb alumnes, això acaba desapareixent. Normalment la maleta aquesta va més plena, porto moltes més coses i tots els nens remenen. Porto revistes d'aquesta del PC City, revistes de cinema, de decoració, porto una ola, una lectura, porto moltes coses molt diverses perquè tots els nens puguin anar remenant, triant i remenant. És molt més lent això, eh? Jo m'estic una hora fent aquestes coses normalment. 3/4 d'hora els nens interrompen, pregunten, doncs això. Intenteu adequar-vos al vostre grup de classe. I potser no cal fer-ho només de seguida al principi, eh? Potser espereu una mica a veure. Pregunteu primer què els agrada llegir, quines coses miren a la tele, quines coses els agraden. Intenteu entre tots, no?, decidir coses, trobar temes, trobar interessos comuns, perquè vosaltres podeu reconduir el tema i fer una cosa semblant. Però ja us dic, molt més lenta, amb tranquil·litat, i ja està. Espero que us sigui útil.